volar és allò que et passa de petit, no? Que vols volar i somies per a nit que voles i dius, hòstia, i això, dius, hòstia, hi ha una possibilitat. El paramotor va néixer al 1980 en incorporar un motor a un parapent tradicional, aconseguint enlairar-se des de qualsevol lloc i arribant a grans altures i llargues distàncies. Quan una persona vol iniciar-se en el paramotor, el millor que pot fer és contactar a través de la Federació Aèria Catalana, consultar les escoles reconegudes. Les escoles que tenim per aprendre a volar en paramotor són Apavolem, Volayer, Paramotor Barcelona i Vol Factory, totes en Catalunya, en Girona, Lleida i a la província de Barcelona. El curs d'aprenentatge sol durar entre 8 i 10 dies. El pilot, assegut en un arnès còmode i de disseny ergonòmic, controla l'alçada mitjançant el motor, amb un accelerador a la mà, mentre que la direcció és possible canviar-la amb els frens que modifiquen el perfil de la vela. El curs de paramotor es divideix en dues modalitats, que és el paramotor d'enlairament a peu i el paramotor fet amb un trike, que és un carret de 3 rodes, on anem còmodament sentats. I en aquest curs el que es fa és tota la preparació del paramotor, tema de seguretat, tema de preparació, tema de comunicació, i tenen que començar a ser una miqueta autònoms sota la supervisió de l'instructor, i tenen que sortir, fer un vol, volar un parell de voltes, aterrar i anar practicant enlairaments i aterratges. S'organitzen periòdicament proves, exàmens per acreditar els pilots en les diferents disciplines que hi ha. Qualsevol persona pot iniciar-se directament en el paramotor. No cal experiència prèvia en parapent. Permet visitar puestos o volar sobre puestos que d'altra manera seria molt difícil de volar. La diferència també amb les avionetes i altres tipus d'aeronaus com ultrallunyers és que aquests van molt ràpid, nosaltres som lents. Nosaltres anem a una velocitat d'uns 35 km/h, per tant, és un vol de passeig, és un vol de gaudir, de veure paisatges que d'una altra manera no podríem veure. Bueno, volar en paramotor pues te sientes muy libre, estás muy en contacto con la naturaleza y ves la perspectiva del paisaje desde otro ángulo que és súper bonito, descubres cosas nuevas. Mira, el món des de l'aire és com 3 dimensions, no? És a dir, tu pots moure en totes les dimensions possibles, el veus diferent, canvia la perspectiva i coses que des del terra no veus, des de dalt doncs, són precioses. És una activitat que, a més, si es respecten uns marges de seguretat, és molt segura, és fantàstica. Bueno, és que jo li recomanaria a tothom perquè és que veus a tothom aterrant i tothom aterra amb un somriure a la cara increïble. Jo soc mecànic i volar sempre ha sigut una il·lusió i una cosa d'aquestes que no fa tothom, saps? I a mi aquestes coses m'agraden. Quan acaba el curs d'iniciació, es fa una fase de seguiment que dura fins que acumulem uns 50 vols, els 50 vols primers, que és el que ens donarà opció, un cop fets aquests 50 vols, signats i anotats en el llibre de vol de la Federació Aèria Catalana. Això ens donarà opció a fer l'examen per treure'ns el títol de pilot de paramotor. I una cosa assequible per tothom, tant tècnicament com econòmicament, i ostres, una passada.